posen d'acord en uns altres ermitanys que hi ha en el Plana de Sàvia i funden l'Orden Jerònima, la primera en Espanya. Penseu que els franciscans, els caputxinos, els benedictinos, els dominicos, els cistercienses, els cartoixos, tots són europeus. D'Itàlia, de França, de Suïssa, d'Alemanya. L'única orde conventual fundada en la península és la de Jerònims i sortís haciendo la Murta en la Plana de Sàvia. Lo que pasa es que se'n van a fer aquestes reunions i aquests encontres, ja tenen la bula papal per a constituir així un monestir per la vocació de Sant Jeroni, però estan en la plana són seqüestrats pels pirates. Estan 2 anys seqüestrats en Argel, en Bufia, en Àfrica. I el duc de Gandia, Alfons el Vell, paga el rescat i tornen. Però no volen estar així, volen anar-se'n d'esta part que era la corona d'Aragó. I ell diu, no se n'aneu, fundarem un monestir baix el meu domini, baix el meu protectorat. I funden Sant Jeroni de Cotalba. Són els ermitanys d'ací que havien estat en plana, seqüestrats i demés, en agraïment a aquest senyor que havia pagat el seu rescat, ajuden a la constitució de Sant Jeroni de Cotalba. I quan ja està constituït el monestir, ja se venen hacia la Murta per reanudar les obres seues. Però consta que la primera fundació no és la Murta, sinó Sant Jeroni de Cotalba. Inclús n'hi ha que diu que és la Plana de Sàvia. Però el que sí que se funda com a tal és Sant Jeroni de Cotalba. Així venen el 11 de febrer de 1401 i de 3 ermites alcen el conjunt d'edificis que ara veurem. El que és l'antiga hospederia, que tenim així, el que era el claustre, el que era l'església. Pareix ser que era molt menut, però no li faltava de res. Menut perquè tenim la muntanya està ahí i així el barranc. Doncs pràcticament en un desnivell tenen que